Segurament tu també hauràs notat que, des que va acabar el confinament, les notícies s'omplen de titulars sobre l'empitjorament de la salut mental entre joves. Parlen d'estadístiques que diuen que més del 20% de visites al metge són per depressió o ansietat, que el 75% dels problemes de salut mental comencen en la joventut i que el suïcidi s'ha convertit en la primera causa de mort no natural entre joves. Amb aquestes dades és inevitable que ens qüestionem com hem arribat fins aquí. Som una generació que ha viscut sota la promesa d'un futur perfecte. Ens han dit que si estudiàvem tindríem una bona feina que ens permetria comprar-nos una casa, tenir temps lliure i agafar vacances 2 cops l'any. Ara, enmig d'una nova crisi econòmica i social, veiem que tot era una il·lusió. Hem estudiat, hem treballat i per nosaltres res canvia. No tenim temps ni estabilitat, només una manca d'expectatives de futur i l'angoixa de viure un present cada dia més incert. No podem deixar que tot aquest malestar juvenil segueixi sent una qüestió individual. És moment de posar sobre la taula que l'ansietat, l'estrès o la depressió tenen molt a veure amb el context que ens ha tocat viure. Amb el 40% d'atur juvenil i la precarietat laboral, amb els preus abusius del lloguer, l'augment de la violència masclista, la manca d'espais d'oci pel jovent o l'emergència climàtica. Arran, hem vingut a desmuntar el seu trencaclosques. Hem vingut a ser la peça que es nega a encaixar en aquesta barbàrie. Hem vingut a dir que està malament no és culpa nostra, però només nosaltres podem canviar-ho tot. Nosaltres, les joves, organitzades als nostres barris, viles o ciutats, desobedients i combatives, podem ser la peça que ho faci saltar tot. Ens hem cansat de ser la generació que paga els plats trencats de l'anterior. Ens hem cansat de demanar petites engrunes i ara ho volem tot.